he participat al Nou Dating de 3CAT, la gran cita que va presentar la Dulceida, i la veritat és que puc dir poca cosa, però només us puc dir que va ser una de les millors experiències de la meva vida, per tota la gent, per tot l'equip, els amics i amigues que he pogut fer, i això segurament, doncs, com dius tu, potser segurament m'implicarà fer-me una mica més conegut a nivell de xarxes socials, tot i que t'he de dir, Mariola, que tampoc m'he marcat una gran expectativa. Aquesta setmana és la Setmana de l'Amor a Catalunya, Diada de Sant Jordi. Coincidint amb aquesta setmana s'estrena a la plataforma 3CAT un gran format per trobar parella, que és La Gran Cita, presentada per la creadora de continguts Dulceida. I dins de La Gran Cita hi ha una persona que avui us volem descobrir. Cada dimarts al Taronja Matí de Taronja Ràdio us descobrim un creador de continguts. Avui en Guillem, ara el descobrireu, és un dels participants d'aquesta gran cita. Va, fem una mica de spoiler. I tu què vas veure, a mi? Una tia molt simpàtica, guapa, atenta. De fet, ha sigut la primera persona que he connectat de la gran cita. Quins són els teus hobbies? Vull dir, Jo monto a cavall com a hobby. això no ho sabia. Molt loco. Sí o no? Encara et trobo més mona, tio. Segurament us heu topat amb els seus continguts navegant per les xarxes. És una cadena de televisió? És un canal d'una televisió comarcal? Què és? En Guillem Guardiola cada diumenge a 9:15 a YouTube penja un nou vídeo, un reportatge o un programa, no ho sabem, d'un creador de continguts garrotxí. A Instagram 12.000 seguidors i a TikTok uns 8.000. En Guillem, com estàs? Hola, què tal? Com esteu? A tu t'ho pregunten què ets? Perquè amb aquest nom de Guardiola TV és on et podem trobar a les xarxes, no? M'ho pregunten poques vegades, perquè com que ja tinc el nom de podcast posat a les xarxes socials, doncs molta gent o em reconeix o m'identifica com a podcast o com a creador de contingut. Però en tinc una mica el dubte perquè Guardiola TV, al tenir aquesta part, no, de TV, pot generar una mica de dubte, però bé, el nom va ser bàsicament perquè jo em dic Guillem Guardiola i tenia molt clar que volia mostrar a les xarxes socials la meva marca personal i una mica el meu nou projecte, per dir-ho d'aquesta manera, i vaig tenir molt clar des d'un principi que, mira, Guardiola TV i cap endavant. Passa una cosa a la teva vida que jo crec que canviarà també bastant, no? I que potser començaràs a augmentar de seguidors. Doncs em fa gràcia, en realitat, i em fa molta il·lusió, i això segurament, doncs, com dius tu, potser segurament m'implicarà fer-me una mica més conegut a nivell de xarxes socials. Vull dir, al final és la gent qui decidirà si el programa agrada o no agrada, tot i que estic 100% convençut que és un programa que agradarà i molt, perquè sobretot té molta veritat i jo personalment ho vaig viure, ja et dic, com una de les millors experiències de la meva vida, o sigui que supercontent d'haver-hi participat i ho tornaria a fer 1000 vegades més. És fort això que diguis, eh? De fet, crec que en aquest programa que presenta la Dulceida hi ha bastants creadors de continguts, gent que és molt activa a la xarxa i que això es pot ajudar uns amb els altres, no? Saps que no ho sé? Ah. És a dir, potser sí que n'hi ha uns quants. Ara que ho dius, potser sí, que n'he vist uns quants a xarxes socials i... Home, jo crec que hi ha uns quants triats, Hi ha uns quants triats, de dir, hem d'anar a buscar aquest, l'altre i tal. Jo crec que hi ha molta tria aquí, Que hi ha més aquests perfils, no? Sí, això ho desconec una miqueta més, però sí que és veritat que després del programa he vist aquests perfils a xarxes socials i ha sigut després, curiosament, quan he dit ostres, que aquestes persones van ser companyes meves. A títol de curiositat, va ser una gravació d'uns quants dies tancats com si fos un gran germà o no? O havíeu d'anar a fer gravació diversos dies? O com ho vau fer, això? Vam començar tots en una casa gravant i et puc dir poca cosa més. Perquè hi ha fases, si no estaria fent una mica d'espoiler i són 100, oi? Que la gent ho vegi. Clar, soc 100 vam començar 100 solters i solteres i llavors el programa es va anar desenvolupant, però ja et dic, m'estimo més que la gent ho vegi i no avançar gaire coseta. No, ho volem veure i no cal que ho diguis res, però clar, amb això que diguis que ha sigut una de les millors experiències de la teva vida, em deixes molt, molt parada, perquè és veritat que l'estan promocionant molt com si fos algo superespecial, però si tu que ho has viscut ho dius... Sí, sobretot també per el factor humà, És a dir, l'equip, els companys, sí, va ser molt guai. I què la Dulceida? Ens agradarà?
Jo crec que sí. A més, parlant català, que potser estem més acostumats a veure xarxes socials en castellà, jo crec que sí, que agradarà molt i va ser un plaer. O sigui, poder fer aquest programa al seu costat. Al principi impactava, no?, veure una figura tan reconeguda tan a prop, però estic molt content, la veritat. O sigui, és que em fa molta gràcia parlar del meu projecte. El tema de la gran cita sí que és veritat que és una cosa a part, perquè no forma part de la meva feina o del meu món professional laboral, diguem-ho així, però ostres, quan parlo de la gran cita ho faig amb il·lusió, estic molt content d'haver-hi anat i crec que se'm nota quan ho dic. No, i a més és això, com a creador de continguts d'aquesta marca personal que has creat a xarxes socials, com més gent et veu, doncs més popular també et fas, no? I per tant, formes ja part una mica d'aquest star system català, no?, amb tota aquesta gent. Per tant, estarem molt a l'expectativa de què passa, si has acabat o no trobant parella, que potser, no sé si és l'objectiu del programa o és només passar-s'ho bé. Bueno, les dues coses, no? Doncs val, ja sabrem si has trobat parella o què ha passat amb la teva vida. Fa molt de temps que es va gravar això? Fa uns mesets. Però Estaríem parlant potser de 4 mesets o així. 2026, per això s'ha gravat el 2026, o abans. Una mica abans, una miqueta abans. Era finals de 2025, sí. Va, jo no et pregunto res perquè no et renyin. Escolta, Guillem Guardiola TV, mirant aquests vídeos cada diumenge a YouTube i a Spotify, quant temps fa que tens coses penjades a les xarxes? Jo vaig arrencar el projecte farà uns 2 anys i mig amb el podcast i això aquest any 2026 farà 3 anys. I la veritat és que estic molt content de com he evolucionat. El podcast crec que s'ha professionalitzat moltíssim a nivell tècnic. També jo, el fet de ser autònom, també tinc un horari flexible i una vida que em permet organitzar-me a la manera que vull. Vaig penjar, de fet, un vídeo a les xarxes socials explicant-ho. Va fer un any que vaig deixar la meva feina. Jo estava com a cap d'esports d'Olot Televisió i Ràdio Olot i farà un any que vaig deixar-ho tot a nivell laboral per enfocar-me 100% amb el meu projecte Guardiola TV, que ara mateix és un podcast, ho has dit molt bé abans, Mariola, cada diumenge a YouTube i a Spotify, i a banda un projecte de creació de contingut personal i per marques també. Has acabat ja la carrera, ets llicenciat, no, crec? Sí, jo vaig estudiar periodisme a la Universitat Pompeu Fabra i molt content d'haver estudiat allà perquè m'ho he passat molt bé i vaig aprendre molt. I la veritat és que diríem que ets d'aquesta fornada de periodistes, de llicenciats que estan abraçant molt les xarxes socials i aquests nous canals, no? Tu vas veure de seguida que aquest havia de ser una mica el teu futur, que t'hi havies de posar. Vas ser molt autodidacta en saber com funcionen les xarxes o també ho vas aprendre? El tema està en què jo tenia molt clar des de petit, adolescent, jo tenia 14-15 anys, crec, vaig anar a Lloret de Mar a fer unes entrevistes, feia tercer o quart d'ESO, o sigui, era bastant petit, i tenia molt clar que el meu futur s'havia d'encaminar a periodisme. Vaig tenir la sort de poder entrar a la UPF a estudiar, però des del segon any de carrera, des de principis de segon any, jo vaig començar a treballar a Olot Televisió, a la tele de la meva ciutat, i crec que els mitjans locals, o sigui, els mitjans de comunicació locals, fan una feina espectacular de formació. Jo vaig tenir la sort de que a segon de carrera ja treballava al mitjà de comunicació local i això em va donar moltes eines que segurament molts dels meus companys no sabien. O sigui, que els que treballàvem ja en un mitjà de comunicació local o en un mitjà de comunicació érem uns avançats en aquell moment. Hi ha un vídeo que et representi especialment? Mira, potser ho dividiria en dos. Per una part, el podcast, perquè tinc entrevistes, per exemple, amb en Joel Joan, amb Tomàs Molina, la Pilarín Vallès, que són vídeos que a xarxes doncs estic molt content de la repercussió i les estadístiques que han anat tenint. I llavors, per altra banda, aquesta sèrie de vídeos traduint paraules del castellà al català que ha tingut bastant d'èxit els últims mesos i és una mica quan he estat fent aquest boom. Però de totes maneres m'agradaria recalcar que crec que ha sigut un auge progressiu, és a dir, em preguntes per un vídeo, segurament no et sabria dir un vídeo. Tinc, per exemple, un vídeo de l'entrevista amb Tomàs Molina que té prop de 700.000 visualitzacions a Instagram, però no et sabria dir un sol vídeo de tot el meu projecte. M'agradaria destacar que crec que ha sigut un creixement progressiu, de mica en mica, tant amb les entrevistes del podcast com ara els últims mesos, que no t'ho negaré, ha sigut bastant ràpid aquesta pujada
de seguidors i perquè també a la gent li agraden molt aquests vídeos sobre el català i traduint paraules del castellà al català, perquè pròpiament des de casa tu hi participes. És a dir, és un joc que tu veus el vídeo i dius, ostres, em quedaré a veure quina és la traducció d'aquesta paraula, i fa gràcia. Encara que ho sàpigues, t'agrada ratificar que ho saps, per exemple. Sí, No? exacte. Quina és la teva percepció de les xarxes socials en aquests moments? Ara, començar a crear contingut en català potser és més fàcil, no? Perquè veus a molta gent fent-ho, no? I això potser t'anima, et motiva més, no? Però potser a nivell de format, jo sí que és veritat que poso molt d'èmfasi en Instagram i TikTok, i llavors la gent que s'interessa més per l'entrevista en concret o pel personatge o per la figura que entrevisto, se'n va a YouTube o a Spotify. Potser et diria que Instagram. Jo em quedaria amb Instagram si t'hagués de dir amb qui em continuaria quedant en el futur. Doncs mira, jo estaré pendent, ara m'he apuntat exactament els seguidors que tens per veure si en la teva presència a la gran cita tens repercussió i t'acaba seguint molta més gent, que és una pràctica que m'encanta fer-ho, no? Perquè així veus una mica Aquesta comparació, no? el seguiment de la gent. Guillem, moltes gràcies i estarem pendents de tot el que pengis. Gràcies a vosaltres i gràcies per l'entrevista i per donar-me veu. Una abraçada, adéu. Adéu, que vagi bé.